Hola, popus! Ha arribat l'estiu, estic molt content. Sé que no ha arribat l'estiu, però ja comença a fer temps de portar sabates que no necessiten mitjons, així que... Popus, primer de tot, us va semblar el primer vídeo que vaig fer amb les tassetes d'Expresso. Aquesta sèrie de vídeos, recordeu que és per veure com faig jo el projecte de les 4 tassetes d'Expresso que li he entregat al meu cosí, ok? L'altre dia ja sabeu que us vaig ensenyar la primera tasseta, el primer prototip, encara que sabia que aquesta no seria la que li entregaria, ok? Vaig seguir practicant una miqueta més i em va sortir una molt xula. Mireu, és cortado por aquí i expreso por aquí. I aquí les mesures sí que estan ben fetes. Una tassa d'aquest nivell no la puc vendre per tan poc. Què m'envia la Noa? Ah, aquesta foto ja l'he vist. Una tassa d'aquest nivell no la puc vendre per tan poc. Llavors, ahir em vaig ficar a practicar i em vaig donar compte que, encara que ja ho sabia, m'acostarà més del que pensava. Vaig fer ahir 3 tasses d'expresso amb la intenció de fer-les completament iguals, i així és com han quedat. No n'hi ha cap d'igual. Però què passa? Quan vaig acabar de fer aquestes 3 peces em vaig donar compte que una era com cilíndrica i les altres 2 eren còniques. El que feia és que en vez de 3 tassetes d'expresso en tingués 2 que més o menys s'assemblaven. Llavors vaig pensar, bueno, Max, si fas 50 tasses d'expresso hi hauran 4 que coincideixin bastant. Llavors, ara que he trobat una feina que m'ho permet fer, vaig a fer 50 tassetes d'expresso. Va ser una locurita, però crec que és la millor manera de fer-ho, sincerament. Era la millor manera tenint en compte que no tinc altra manera, perquè la millor manera seria saber fer una tasseta d'expresso i reproduir-la 3 vegades més. Però bueno, popus, dient això, esta aventura del primer projecte s'acabarà quan tingui 50 tasses d'expresso perfectes. Llavors, ara mateix anem a menjar, que m'estic morint de gana. Són quasi les 10 del matí, ja m'he dutxat, he netejat tota la casa, he fet tot el que havia de fer. Ha sigut un dia, és a dir, un matí superproductiu, però necessito menjar perquè si no desfallezco. És que a més, que m'he de gravar amb la finestra tancada, perquè si no fa molt de soroll. I fa molta calor com per anar vestit, l'únic que no puc anar despullat per un blog de YouTube. Ai, us ensenyaré el meu uniforme de ceràmica. Estan brutíssims, però clar, ja donen tot el swag, que són superxulos, i a més, estan bruts de fang, i la gent et pregunta, oh, ets per fer ceràmica? I jo... Estic mareant, no tinc massa gana. És un plànol raro i torçat, però és que realment és l'únic que té una miqueta de sentit per la llum, per la composició del darrere, sabeu? A veure, és que en aquest punt no em ficaré a esmorzar mai. L'únic que volia dir és que vaig a fer 2 esmorzars. Vaig a fer-me un iogurt amb fresites i canyella i un zumito de naranja i després esmorzaré una altra cosa. No és que sigui superimportant pel blog d'avui que jo vagi a esmorzar 2 vegades, Els ocellets. És només per exemplificar que aquesta última setmana m'ha donat la sensació totalment de sortir de modo supervivència. És com que tots, una miqueta, independentment d'on nasquem en esta societat, estem tot el rato com sobrevivint, perquè necessitem un lloc on dormir, menjar, feina, per desgràcia, és a dir, necessitem un munt de coses per sobreviure. A mi em dona la sensació des de fa una setmana que he sortit d'aquest modo supervivència i ara estic una miqueta a modo disfrute, con los más y los menos, no? Evidentment, però... no em corre pressa res. I ara, amb aquesta llum, que siguin les 4 de la tarda, però són les 10 del matí, anem a menjar. No, però és que aquest clar no m'agrada. 22 mentiras de Avatar que todos se creyeron. Clic. He apretat. Clic. 22 mentiras de Avatar que todos se creyeron. Clic. Va, sisplau, no em deixis. Ara, clic. No te confirmo. Esta teoría sale de Bonnie. Vemos quién es. Bueno, primer esmorzar finalitzat. Abans d'anar pel segon esmorzar i per fer un parell de tasses més d'expresso, vaig a fer la maleta per avui esmaltar totes aquelles peces d'allí que no es veuen molt bé. Ara que he descobert que Múnich és una marca catalana, avui tocarà anar al centre ben cargadets. I encara n'hauria de comprar alguna més, però bueno. Estic omplint la regadora per regar una miqueta les plantes, que fa molt de temps que no les rego, deuen estar sedientes. Bueno, gent, desgraciadament aquest aguacatero va morir. Jo el segueixo regant de tant en quant per si torna a créixer, però no fa pinta, no fa pinta. Una tomaquera, gent? És una tomaquera.
Vale, com a persona que no guanya diners de fer aquests vídeos i publicar-los, pensareu, què és el que et motiva a gravar-los? Jo ho he dit mil milions de vegades, que és com pots veure'm a mi en diferents etapes de la vida, bla, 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 bla. Però clar, aquest és l'objectiu general, gran, total, el que jo dintre d'uns anys veuré aquests vídeos i em farà gràcia. Ara, el dia a dia, què te motiva per gravar? Aquest vídeo en concret, encara que no té res a veure amb això, em va vindre de gust gravar-lo ahir, quan vaig estar a punt de menjar una de les exquisiteces més bones que provareu mai, i vaig dir, tio, això ho he d'ensenyar en un vídeo. Esto, chicos, esto, si t'ho fiques tot junt a la boca, és el millor bombó vegano que heu provat en la vostra vida. Primer necessitem xocolata. Un pedacito així, more than enough. Anacardos. 2, 3, aprox. I dàtils. I per aquesta recepta no s'accepten excuses de no, és que a mi els dàtils no m'agraden, perquè és la gràcia. Llavors, tenim aquí els tres ingredients, com podeu veure, ok? Xocolata, anacardos i dàtils. De xocolata li traurem una miqueta perquè no em fa falta ni tanta. I la gràcia és que t'ho fiquis tot a la boca junt i ho masteguis tot, però ben barrejat. I t'ho juro que la mescla és el millor bombó que heu provat en molt de temps. I ara... No us passa a vegades que esteu escoltant música random i sonen com uns acordes com molt concrets que penses no conec aquesta cançó però m'encantarà, li vaig donar like. Està passant. M'estic fent unes French toast riquíssimes, ara veureu. En veritat, la llum d'aquesta cuina... Me gusta. L'únic que clar, que per gravar... Sí, una mica preocupat, no sé si fer-me un matxo o no, la veritat. Senyal de que la realitat la creem nosaltres. Oh, quina bona pinta, aquestes French toast. Quina pinta? Doncs mira, aquesta està cremada. Però clar, si la deixo així... Bueno, ara també serà perfecta. No està cremada, perdón, chicos, mal ejemplo. La mel matxa, no sé per què la guardo a la meva habitació. Jo sensació del món és quan vols començar a menjar-te les French toast i encara no tens cap vídeo de YouTube seleccionat, macho. A punt d'anar a Tijuana, m'he donat compte que tinc unes quantes peces que he de fornejar per primera vegada. Així que toca una mica viajecito de ansietat, però no passa nada, ho superarem. Ja hem empacat. Allí les podeu veure totes les peces i me dispongo a ir al taller. Que per cert, si no em veieu amb el mateix outfit que l'últim vídeo és perquè vull crear aquesta continuïtat, vale? En veritat no tinc més outfits bons. Estic ready, que pensareu, que pesado, no se va nunca de casa este chico. Són les 2:15, no gravaré res més fins a arribar al Tijuana perquè en sèrio me fa molta ansietat això d'haver de passejar-me amb peces fresquites sin hornear.